La paraula carnaval té per al poble de Vinaròs un significat especial. Si la festa de Carnestoltes ha tingut des de sempre un cert matís màgic i subversiu, avui, per a la majoria dels vinarossencs, parlar de carnaval no sols és parlar de festa, de màgia. És també parlar d'esforç, d'imaginació, de recursos, de mil aspectes que només coneixen els que viuen aquesta manifestació popular de gran relleu, que va en brillant augment cada any que passa i, sens dubte, és dels més significatius de la península. El Carnaval vinarossenc ha sabut compaginar des de l'any 1983 la tradició i la modernitat. Ha replegat tot el millor d'allò que s'ha perdut pels cantons del temps. Ha sabut superposar-li els atributs de la gran festa i fruit de l'esforç col·lectius de tota la ciutat. El Carnestoltes s'ha convertit en una explosió d'alegria i dinamisme, d'imaginació, de fantasia, de música i color. El més destacable de la festa és la presentació de les fantasies de cadascuna de les reines i les desfilades de les més de 30 comparses que, amb els millors ritmes, recorren els carrers amb els seus tratges i carrosses d'una riquesa de llum i color fascinant. La festa comença amb l'arribada de Carnestoltes i acaba després de 10 dies intensos amb el judici al rei carnal, que és condemnat a la foguera. De la seva cendra renaixerà el proper any el nou Carnestoltes. Una festa diferent i sempre espectacular. Carnaval de Vinaròs. Presente do príncipe Shah Jahan, a sua amada Nilmahal.